Bé, el càncer de mama és un grup de malalties molt heterogènies que sorgeixen, com bé diu el nom, a la mama. Es tracta d'una sèrie de malalties on hi ha una cèl·lula a la mama que es reprodueix de forma incontrolable i aquesta reproducció incontrolable acaba portant a la creació d'un tumor. El càncer de mama és molt freqüent. A Catalunya representa una de cada 8 dones desenvoluparà càncer de mama durant la seva vida i a Espanya a l'any estem al torn de 25.000 casos. És una malaltia molt freqüent, però com deia al principi, és una malaltia que engloba tota una sèrie de malalties, cada una amb les seves característiques individuals. En quant al diagnòstic del càncer de mama, habitualment el càncer de mama no dona símptomes. La majoria de cops el càncer de mama es detecta perquè es nota un nòdul a la mama de la mateixa pacient o perquè durant un control ginecològic habitual es detecta per imatge en una mamografia una lesió sospitosa de ser càncer de mama. El diagnòstic final d'un càncer de mama i d'alguna de les malalties de càncer de mama és per biòpsia. S'ha de fer una biòpsia d'aquesta lesió concreta i això és el que acabarà dient si és un càncer de mama A, B, C o D. En el pronòstic i el tractament, el càncer de mama és una malaltia que en general es cura. Les estadístiques ens diuen que a nivell global entre el 85 i 90% de pacients diagnosticades d'un càncer de mama es cura. El tractament, aquest tractament sempre ha de passar per un equip multidisciplinar, perquè estem parlant de tractaments que poden passar des d'una cirurgia, una radioteràpia, una quimioteràpia, un tractament hormonal o ara més recentment tractaments biològics. Un comitè que acabarà de determinar quin tipus de càncer de mama tenim davant i en funció d'això determinar quin és el millor tractament multidisciplinar per arribar a la curació. En tot pacient amb càncer de mama el futur és molt prometedor. Per un costat, entre el 85-90% dels casos aquesta malaltia es cura. Això no vol dir que el pacient durant aproximadament uns 10 anys ha de seguir uns controls estrictes a l'hospital o al seu centre de referència, seguint tota una sèrie de proves i seguint una vida saludable, però ja és un pacient curat, com ho coneixem com a llarg supervivent. I en el grup de pacients on la malaltia no la podem curar, que seria aquest 10-15% dels casos, tenim les bones notícies d'aquesta malaltia que abans era molt més agressiva. Avui en dia, gràcies als tractaments que tenim, és una malaltia que estem cronificant, com podria ser una diabetis, per exemple. Són pacients que necessitaran també un gran suport de l'hospital i diferents tractaments, però gràcies a aquests podran viure molts més temps i amb una millor qualitat de vida.